Viatges per la meva pell, com un oratge suau damunt d'un camp de blat. Enfonses els teus dits en unides dreceres. Et mossego, i no hi ets. No hi ha res, rere els versos. És carn el que delejo, però el teu cos no existeix. Et devoro, i no et veig. Ets paraula, no res més. Ja torna a ser diumenge. L'olor del cafè m'emplena mentre giro els fulls del diari. El món, en silenci, em passa pel davant. Primer, només els titulars, i després, la resta, com sempre, com la petja que deixem. Prou bé que ho sé, com és de breu el nostre temps.